Sí, votarem a favor de la moció 25 i donem les gràcies al grup municipal d'Esquerra Republicana per presentar-la. Quan la vam rebre vam ser molt conscients del deure de tots i totes amb les víctimes d'aquests bombardejos a la nostra ciutat, a l'Hospitalet, un deure especialment greu per part de tots els governs i totes les institucions municipals escollides des de les primeres eleccions democràtiques a l'Hospitalet, que mai han fet res pel reconeixement institucional a aquestes víctimes d'aquestes massacres indiscriminades sobre els carrers que ara totes trepitgem. I víctimes no ho són només les que van patir, al nostre entendre, directament l'efecte de les bombes ni les persones mortes o ferides, són també totes les veïnes que cada dia, que cada vespre, van viure la por, el so de les sirenes, el soroll dels motors dels avions feixistes o els xiulets de les bombes en caure o al ser disparades des dels vaixells de guerra. En aquest cas, com en d'altres, el silenci o l'oblit no tapa les ferides, sinó que les manté obertes, fent sobreviure la por en gran part de la població. És doncs una obligació de qualsevol administració basada en criteris democràtics, trencar oblits i silencis i fer valer-se la memòria del patiment de bona part de la població de la ciutat. Cal recordar també que a més de les persones residents a la ciutat en aquells anys, també moltes de les persones arribades posteriorment van viure i patir bombardejos també a les seves localitats d'origen, per això aquesta també és una memòria compartida amb totes aquestes veïnes.